Molts són els factors que han provocat un endarreriment en els expedients municipals. Entre ells s'hi troba la falta de personal com auxiliars administratius o tècnics de l'Ajuntament reusenc, així com ho expliquen alguns treballadors de l'ens municipal que formen part de Comissions Obreres. Denuncien, entre altres aspectes, que es resolgui l'oferta pública de l'any 2017, on es deia que es contractaria 10 noves places de personal base, una situació que, de moment, segueix igual que fa 3 anys. Advertien al Departament de Recursos Humans, per activa i per passiva, que resolguin la contractació del que serien auxiliars administratius i tècnics, perquè ens fa falta molt de personal. També hem denunciat a Guàrdia Urbana la falta de personal que tenim, a Brigades la falta de personal que tenim, o sigui, no és una cosa només d'oficina, sinó que és una cosa a nivell general de tota la casa. Tot això en un moment en què, segons el sindicat, el mateix consistori ha contractat 3 nous gerents amb un elevat cost econòmic. En aquest sentit, Comissions Obreres denuncia aquesta acció i demana que es pugui contractar personal base que pugui treure el principal gruix de feina de la institució. Aquesta licitació o oferta pública encara no s'ha resolt, però sí hem tingut pressa per resoldre la contractació de 3 nous gerents. I el que necessitem és mà d'obra per poder tirar tots els expedients que estan no bloquejats, però sí endarrerits, per un tema de que ens falta personal. Llavors, entenem que 3 nous gerents no solucionaran el problema de base de l'Ajuntament de Reus. Una problemàtica que va més enllà de les oficines municipals. Segons el sindicat, la manca de personal també arriba als cossos de la Guàrdia Urbana i les brigades municipals.